central de compres de la CM és un dels grans eixos de projecció de la pròpia entitat municipalista. La central de compres de la CM s'ha convertit en indispensable per a ajuntaments, consells comarcals i diputacions. Després de l'aturada per la pandèmia, la CM ha volgut recuperar la Volta a Catalunya. 8 sessions repartides arreu del territori i adreçades als treballadors de les administracions locals. Avui per avui ficar a disposició 16 línies de productes i serveis de tots els ens locals. Són 888 ajuntaments que avui per avui estan adherits als acords marcs de l'ACM i per tant vol dir que estem amb una quantia d'ajuntaments molt i molt important i són més de 1.200 entitats locals les que avui per avui compren a través de l'ACM, dels acords marcs de l'ACM. La Volta a Catalunya per nosaltres és important primer perquè escoltem i escoltar els tècnics de contractació per nosaltres és importantíssim perquè ens permet també posar en valor el que és la central de compres però incorporar doncs, nous productes, nous serveis. I després també per poder explicar totes aquelles novetats que posem en funcionament, enguany 10 nous serveis, i per tant totes aquelles necessitats que ens han traslladat els ajuntaments en aquest moment les expliquem de quina manera els hi podem donar resposta. La central de compres és un dels principals serveis que ofereix l'ACM. Fa més de 10 anys que es va iniciar. És una iniciativa que s'adeu molt a el que és l'Associació Catalana de Municipis, ja que l'Associació Catalana de Municipis ve a representar tots els municipis de Catalunya amb aquella particularitat de que cada municipi, un municipi, un vot. I la central de compres va néixer de sota aquest paraigües, que era de que els municipis més petits poguessin comprar i poguessin adquirir els serveis en les mateixes condicions que els més grans. Si nosaltres tramitem acords marc i els posem a disposició de tots els ajuntaments, doncs ells poden dedicar els recursos i temps que tenen doncs, també a fer altres licitacions que els hi són necessàries. Durant aquests anys hem anat prestant diferents serveis. Avui en dia en tenim 16 serveis així de forma genèrica que oferim als ens locals. En aquests moments estem desenvolupant 10 més. Els més coneguts, els primers i els més coneguts han sigut els d'assegurances i subministrament elèctric, però també ens hem endinsat a qüestions com són els equips informàtics, les impressores o coses com auditoria pública, videoactes, cotxes, evidentment, els cotxes de policia va ser un gran què quan els vam començar a instal·lar. En aquests moments estem desenvolupant diferents diguéssim, serveis, molt emmarcats amb una estratègia de transició energètica per oferir als ens locals a través de la contractació pública instruments per complir amb la transició energètica i per això ara s'estan tirant endavant, per exemple, l'acord marc de plaques fotovoltaiques, però sempre anem tenint continuïtat a tot aquest entorn de millora de l'ambient, com va ser en el seu moment amb tot el que són l'enllumenat públic LED. Hi ha hagut una transformació a Catalunya, 270 municipis catalans ja han pogut posar enllumenat LED gràcies a utilitzar l'instrument de l'ACM. La capacitat tècnica és un dels avantatges que té la central de compres i que la trasllada a tots els ens usuaris, però l'altre és els estalvis. Hem viscut ara un any que gràcies a la central de compres de l'ACM els ajuntaments no han viscut encara tota aquesta pujada del subministrament elèctric. Han tingut un preus elèctrics molt baixos, els preus dels de fa un any i pico. Per tant, han pogut tenir bastants estalvis. Normalment, els preus de l'ACM són molt bons preus. En aquest cas ha sigut excepcional, per una qüestió de pujada que encara no ens ha afectat a nosaltres, hem tingut uns preus molt bons. Per tant, l'estalvi és un altre punt. Sobretot pels petits ajuntaments, és a dir, els petits ajuntaments a treure segons quin tipus d'empreses, per segons quins tipus de perfils, és difícil, perquè per l'economia d'escala són poc atractius. En el canvi, gràcies a la CM i la seva agregació, fa possible que aquests ajuntaments que no tindrien accés a segons quins operadors del mercat puguin accedir-hi, per tant puguin cobrir les seves necessitats i, per altra banda, com que són administracions petites amb pocs recursos humans, la CM els fa aquest suport també administratiu, jurídic, de seguretat jurídica, de que es fan expedients que compleixen amb la normativa i que s'ajusten a les seves necessitats. Clar, si tu mires el teixit social d'un petit municipi, clar, dels 940 i escaig ajuntaments, més de 600 tenen menys de 2.000 habitants i d'aquests, 90 i escaig, gairebé 100, no tenen ni un comerç al poble. Clar, aquests petits ajuntaments
els és molt difícil poder-se nutrir dels serveis igual que un ajuntament com Badalona, que som 250.000 habitants, que tenim on poder triar i remenar. Clar, ells es veuen molt, molt esclaus d'aquesta realitat. I clar, la llei aquestes coses no les va preveure. Llavors, per la via dels fets, jo crec que la CM ha fet una molt bona tasca. Jo crec que és important perquè nosaltres estem molt en contacte amb els municipis. De fet, som un suport tècnic directe als municipis, som tècnics municipals, i la CM té, a través nostra, té la realitat dels municipis, i per altra banda, nosaltres hi guanyem, que adherim-nos en aquests acords marc, tot és molt més àgil i legalment correcta tota la contractació i subministraments que fan els ajuntaments de la comarca d'Osona. Nosaltres al final som especialistes en matèria d'energia, és a dir, fa 20 anys que l'agència treballa temes d'energia, energies renovables, eficiència energètica, enllumenat, i per tant, per la CEMA té especialistes a l'hora de preparar els acords marc, i nosaltres tenim l'avantatge que tenim especialistes jurídics que ens donen suport en com fer aquesta contractació. Ja fa, diria, des del 2012 que estem adherits, i llavors estem adherits a la central de compres i llavors tenim diversos acords marcs que ens hem adherit i això ens ajuda molt, ens facilita molt perquè, clar, som poca gent que ens dediquem a això, bàsicament sóc l'única i llavors ens facilita molt a l'estar i a licitar d'un contracte, nosaltres ens adherim i això. Estem adherits al subministrament de paper, a l'electricitat, compra de vehicles també, diversos em podria dir. Va molt bé i sempre jo els hi demano el tema de les alarmes, tema de sempre perquè els tècnics et van demanant i això jo estic pràcticament sola, no?, fent el tema de contractació, contractes, i això ens ajuda molt, no? I això, a més, el tema dels ajuntaments aquests tan petits, com és Calaf. Fa força anys, sí, fa força anys que som usuaris. Vam començar amb els típics contractes més conflictius de licitar, com la llum, no? Que en aquell moment moltes licitacions quedaven desertes en ajuntaments i quan ho va licitar la CM vam mirar que els preus eren correctes, doncs ens hi vam començar a adherir-nos. És positiu. En els petits ajuntaments, jo crec que evidentment és molt important la tasca que fan a la central de compres, perquè els petits ajuntaments, si els grans ja tenim manca de mitjans sovint, els petits és molt més greu, no? I com que el tema de la contractació cada cop és més complex, els requeriments, les exigències que estableix, doncs el fet que et donin part de la feina ja feta amb una central de compres ajuda molt. Doncs et diria que fa uns 10 anys que des del Consell Comarcal del Bages estem adquirint béns i subministraments a través de la CM. Un dels motius que ens mou a fer això és ens evitem un procediment de licitació més, gaudim de la seguretat jurídica, doncs, que el procediment és correcte, és viable, i a més de l'oferiment de diverses variables. En moltes ocasions i recentment no solament estem dirigint a un únic adjudicatari, sinó que tenim un ventall de possibilitats que ens permet a més triar com un encaix, no?, millor de les nostres prestacions. I el fet de territorialitzar-lo, no?, de l'utilitzar, ens permet també la proximitat del prestador, altres criteris que afavoreixen el repartiment de l'adjudicació al llarg de tot el territori català, no? I no de tindre una empresa de molt lluny, sinó aproximació, no?, de la licitació, de l'adjudicació, de la contractació en el territori. Bàsicament aquests són els motius, eficiència, eficàcia, que és el que l'administrat ens demana, no?, com a administració. El garantir-te, no?, de que vas amb els ulls tancats, no?, de dir, ei, això està, o el fet aquest, no?, de tirar-te cap enrere i saber que et recollirà algú, no?, això és molt important. I a més també assegurar-te que si hi ha algun petit incompliment, tens algú a l'altra banda, no?, que es posarà en contacte amb el contractista, no?, això també afavoreix molt, o és un dels punts forts per fer ús de la central de compres. D'acord amb la llei de contractes del sector públic, tots els nostres acords marc s'adiuen a la llei de contractes del sector públic i, per tant, els ajuntaments saben que quan contracten amb l'ACM estan complint amb la llei i això els dona una seguretat jurídica que els secretaris i interventors i els tècnics municipals ens valoren molt. Mira, realment tots els processos que realitza
quan tenim un contracte ja a punt d'executar per part dels ajuntaments, prèviament ha passat per les mans del Consorci i garantint la nostra participació, tant de la Secretaria com la d'Intervenció, doncs l'emissió de tots els informes per tal de, diguem-ne, els destinataris finals d'aquests contractes sàpiguin doncs, que això s'ajusta plenament a la llei. Som els encarregats de contratar, adjudicar i velar pel compliment de la legislació contractual en matèria d'acords marc. És una feina molt interessant i que dona un gran abast de productes, de serveis i de diguem, utilitats als municipis de tot el territori català. Catàleg de la central de contractació de l'ACM facilita molt la vida als ajuntaments i per tant aquí facilita encara millor pues, a la pròpia conciutadania perquè és una garantia que els ajuntaments compren a un bon preu i fan els seus tràmits administratius amb la menor inversió de temps i d'esforç possible perquè ja ho fan a través de l'adhesió dels acords marc i per tant pues, la mostra d'això és que avui per avui hi ha 888 ajuntaments que estan adherits amb aquests acords marc de l'ACM i que pues, cada dia aquesta central de compres va sumant-se. Que l'ACM fa és facilitar que no tots els ajuntaments hagin de fer un procés de contractació que, per altra banda, per molts ajuntaments seria impossible, alhora que fa que hi hagi un equilibri, que hi hagi una igualtat a l'hora de poder accedir als mateixos serveis amb preus competitius, els quals no serien capaços doncs, de poder-hi arribar ajuntaments amb menys recursos. La Volta a Catalunya ha permès als assistents conèixer les noves incorporacions al catàleg de serveis i productes de la central de compres. També tractar les últimes novetats en l'àmbit de la contractació i fer xarxa entre ells. Alhora, ha permès a l'ACM conèixer les propostes dels ens i debatre sobre si cal una llei de contractes del sector públic de Catalunya. Estem creant una comissió d'estudi. Paral·lelament, la Generalitat, a través de la Direcció General de Contractació Pública, també està estudiant la idoneïtat o no de tenir una llei pròpia de contractes de les administracions públiques catalanes. Nosaltres, des de l'ACM i els experts que els ajudem, creiem que sí, que és necessària i que és idònia, que hi sigui, perquè bàsicament la llei de contractes no preveu la realitat diversa de les administracions públiques territorials, no té en compte pràcticament el món local i menys encara els petits i microajuntaments del país. Amb la qual cosa, una nova llei de contractes pot servir perquè la realitat del marc normatiu s'ajusti a la realitat demogràfica i administrativa d'aquests ajuntaments i, per altra banda, corregir defectes, errors que té la llei de l'Estat que es poden polir, que es poden millorar. La Volta a Catalunya ens permet primer escoltar la gent, no? Escoltar els tècnics de contractació, de quin aprenem molt. També ells ens donen pistes sobre nous serveis que poden ser d'interès pels ajuntaments i també escoltar els tècnics de contractació sobre la necessitat de fer algun tipus de reforma legislativa que doni resposta a una llei catalana de contractes al sector públic. La gent que ha assistit a les jornades doncs agraeix el retorn a la presencialitat, el poder compartir una estona i un espai per intercanvi, per conèixer, per fer xarxa, perquè a vegades el que diem, els tècnics tenen la solució al poble del costat i per tant no cal anar massa més lluny i aquest és una oportunitat. A nosaltres doncs, et serveix per escoltar les inquietuds dels tècnics que dia a dia estan treballant amb la contractació i per tant ens encoratja perquè l'any vinent tornem a repetir aquestes jornades amb més formació i amb més participació.